Bona tarda, benvinguts a l'acte de lliurament del 14è Premi L'Illa dels Llibres. Primer de tot, voldria agrair, com fem habitualment, a la Setmana del Llibre en Català per oferir-nos un any més aquest espai per lliurar un premi que són els propis lectors de l'Illa dels Llibres qui, amb els seus vots, donen la novel·la guanyadora de cada any. Com cada any, l'Illa dels Llibres ha seleccionat 15 títols publicats entre el mes d'agost de l'any 2023 i el juliol del 2024 i que han estat escrits o traduïts al català. Els lectors de l'Illa dels Llibres han decidit amb el seu vot la novel·la guanyadora. En aquesta ocasió, aquest any, s'han rebut més de 5.000 vots, per tant, una xifra prou important. I des de l'any 2014, aproximadament, els guanyadors del Premi L'Illa dels Llibres s'enduen també, a part del Premi dels Lectors, una obra de l'escultora Roser Oter que s'anomena Ànima Lectora. Per tant, una molt bona unió entre els lectors, que són els que voten, decideixen amb el seu vot l'obra guanyadora, i també aquesta relació amb aquesta escultura que avui rebrà l'autora que ens acompanya. Repassem els guanyadors d'aquest Premi L'Illa dels Llibres: Eduard Márquez, Colla Valls, Albert Sánchez Pinyol, Care Santos, Alejandro Palomas, Mari Carme Roca, Rafael Nadal, Eva Baltasar, Marta Oriols, Mar Bosch, Jordi Cusà, Sebastià Alzamora i l'any passat, en la Setmana del Llibre en Català, Regina Rodríguez Sirvent, l'autora de Les calces al sol. La guanyadora d'aquesta edició ha estat la novel·la Nascuda de Venus, de Sònia Lleonard d'Ormois, publicada a Rosa dels Vents, i ha estat la guanyadora d'aquest any amb més de 500 vots. Per tant, primer de tot, fort aplaudiment amb l'obra que ha estat la guanyadora d'enguany. Nascuda de Venus narra 3 històries d'amor lligades cronològicament a la darrera obra de Sandro Botticelli. Es tracta del debut de l'escriptora de Sònia Lleonard. De fet, l'any passat el Premi L'Illa dels Llibres se la va endur una autora que publicava la seva primera novel·la, com era Regina Rodríguez Sirvent. De fet, són les 2 úniques autores que han guanyat aquest premi a una primera novel·la, perquè habitualment l'han guanyat autors amb una trajectòria consolidada, exemples Care Santos, Albert Sánchez Pinyol, entre d'altres. Una novel·la ambientada a la Florència del 1510, però com us he comentat abans, fa aquest recorregut també en d'altres moments històrics. L'art i l'amor són els autèntics motors d'aquesta història, amb ingredients també de misteri, de thriller, i que segurament aviat els lectors podran gaudir d'una segona part de Nascuda de Venus, però avui ens centrem en aquesta Nascuda de Venus de Sònia Lleonard d'Ormois, a qui volem que primer de tot es dirigeixi unes paraules, fort aplaudiment, a la guanyadora de la 14a edició del Premi L'Illa dels Llibres. Funciona això? Sí. Uau, quina impressió. Val. Jo he portat el meu discurs, però no m'agrada molt llegir els papers, sí estar acompanyada de tots vosaltres. Gràcies a tots els que heu vingut i us heu desplaçat avui aquí. Sé que les agendes de tots són molt complicades i que tenim molts compromisos, per tant, que estigueu aquí per mi és un gran reconeixement. Els que esteu sempre i els que passeu per aquí i també seieu una estoneta per sentir a parlar de la meva història. Jo estic molt honorada de rebre aquest premi i una mica sobrepassada, sobretot veient els autors que han sigut premiats abans que jo, autors que porten un gran bagatge literari, que porten molts anys escrivint històries, escrivint novel·les i escrivint grans llibres. I jo això ho respecto moltíssim. Quan vaig saber que estava nominada per un mitjà com l'Illa dels Llibres, amb el prestigi que té en el món literari, per mi això ja va ser un premi. Com a autora debutant, perquè jo fa tan sols 8 mesos que vaig publicar Nascuda de Venus, i en aquests 8 mesos tot el que m'ha passat ha sigut extraordinari, ha sigut increïble. És que no m'ho hagués imaginat mai, ni en els meus millors somnis. I aquest somni haig de dir que va començar el dia que vaig rebre la resposta de la Mireia Lite, aquí la meva editora. Moltes gràcies, Mireia, per confiar en mi. Jo vaig pujar el meu manuscrit, això ho he explicat, a la pàgina web de Penguin. Ells tenen una bústia virtual on tu pots penjar el teu manuscrit
a veure si ells volen publicar-lo, no? Si té la qualitat suficient o és el tipus de novel·la que estan buscant, el que sigui. Jo el vaig pujar allà i un dia rebo un e-mail en el que la Mireia em diu: Sònia, volem publicar la teva novel·la. No us imagineu el xoc que va ser. De fet, me'l vaig llegir com un parell de vegades aquest mail pensant, realment m'estan dient això, m'estan dient que volen publicar aquesta novel·la. Jo aquell dia vaig pensar, aquest somni és possible, no? Pot ser que jo tingui una carrera com a autora, com a escriptora, i va començar allà. Després, nascuda de Venus, vaig fer una presentació del llibre en la que va venir molta gent. Els lectors s'han volcat en la història de la Graciela, de la Carla, de la Simoneta, d'una manera extraordinària, no? La història els hi ha arribat al cor. I jo això no m'ho podia imaginar de cap de les maneres. De cap de les maneres tot el que he viscut des de la sortida de Nascuda de Venus, no? Vull agrair a la Illa dels Llibres per haver nominat a Nascuda de Venus al costat de tots aquests autors extraordinaris. Això per mi és increïble i sobretot vull agrair als lectors que al final és amb el seu vot els que acaben decidint quina és l'obra guanyadora. Per tant, crec que és un premi realment molt balancejat, molt just, perquè per una banda hi ha una part d'un mitjà literari en prestigi que decideix quines són les obres d'aquell any i després són els lectors que sou els que decidiu si voleu llegir i us enamoreu d'aquesta història. Per tant, és un super reconeixement. I per mi és un premi molt especial per 3 motius. El primer és perquè és el meu primer premi literari i això, evidentment, cap altre premi ho podrà igualar, perquè el primer de tot, el primer amor, el primer petó, la primera vegada que entres a la universitat, això no canvia ningú. Després, perquè és el meu debut literari, o sigui, no oblidem una autora debutant que rep un premi amb la seva primera obra, és increïble. I després perquè us deia, pel doble, per mi és un premi amb molt de mèrit perquè per una banda hi ha uns professionals de la divulgació literària, de l'edició, que reconeixen aquella obra i després el públic que acaba confirmant-ho. Per tant, és extraordinari, o sigui, no puc demanar res més, agrair-ho tot. No vull deixar d'agrair a la meva família, que avui esteu aquí, als meus pares, els primers, perquè sé que sempre esteu, que heu tingut la paciència per educar-me, per acompanyar-me en totes les meves idees i les meves il·lusions i les meves decepcions i heu estat sempre allà, en les bones, en les dolentes, i això no té preu. I la Maria Dolors, que també m'acompanya en aquest camí literari i sé que ella també ha confiat molt en mi. El Iago no me'l deixaré, és el meu company de vida. Ostres, tengo Javier Bardem, això no pot ser. Tu ets la Penélope Cruz, A veure, no, sí, Iago, m'has acompanyat en tot aquest camí, sé que no ha estat fàcil. Nosaltres ja teníem un projecte, una empresa, i això és deixar tot aquell projecte i posar-lo en un somni, una il·lusió, que ara ja no és tan somni, ja és bastant realitat, i segueixes aquí i t'estic superagraïda. I per últim, a l'Eric, no menys important, que, mira, Eric, tu m'has fet adonar de la importància que té tot això que està fent la mare, perquè a vegades un mateix costa de veure la importància de les coses que fan, perquè si les fas tu penses no té tant de mèrit. Però jo ho he vist en la teva mirada, perquè tu has canviat la teva mirada. Tu em mires diferent, em mires amb orgull. I això és el millor premi per una mare. O sigui que res, la part emotiva ja està. Moltíssimes gràcies a tots per ser aquí, per enamorar-vos de la Venus i per fer que aquest somni realment sigui una realitat. O sigui que moltes gràcies. Gràcies, Sònia. Pots seure?
I ara també volem convidar a la persona de l'editorial que va dir ostres, hem de publicar aquesta novel·la, que és la Mireia Alite, que és editora de Rosa dels Vents, que també ens acompanyarà. Sí? Tenim l'editora Mireia Alite, tenim l'escriptora Sònia Lleonart Dormois, guanyadora de la 14a edició del Premi de l'Illa Llibres per aquesta novel·la, que cauen els punts de llibre. La podreu trobar sobretot a l'estand de Penguin. Aneu cap aquí, aquesta cua que tenim del Ramon Gené signant, passeu cap a baix i ho trobareu. És una gran novel·la, A més, han indicat amb cartells ben visibles i aquí hem posat una taula també després per signar la novel·la. Bé, Sònia, moltes gràcies per aquesta novel·la. I voldria preguntar primer de tot a la Mireia Alite, l'editora, què vas veure amb la novel·la de Nascuda de Venus per decidir de publicar la novel·la, trucar-la i dir, Sònia, que la publiquem, que la tirem endavant. Per què? Què hi vas trobar? Mira, com us ha dit la Sònia, si funciona, és una novel·la que rebem en el nostre... Sí? Bé, si no, esperem solucionar els problemes tècnics. Sònia, et pregunto a tu, com has rebut el fet de publicar la novel·la, aquest premi, el suport dels lectors? Contentíssima, no? Sí. I en el teu discurs ja has palpat, no?, aquests sentiments. És increïble. O sigui, no m'ho podia imaginar de cap de les... O sigui, quan jo estava escrivint la novel·la, que m'aixecava a les 6 del matí per posar-me a escriure abans d'anar a treballar, no m'imaginava tot això, aquesta rebuda. No m'imaginava que Penguin la publiqués. Seguim sense veu. Igual li podem donar un micròfon de mà. Això és el directe, Les coses del directe. Estem a la setmana del llibre en català. Passeig i Lluís Companys. Ara sí, tenim la solució. Sònia, que has rebut aquest premi amb aquest suport dels lectors, la teva primera novel·la, no? Amb els reptes que això suposa, no? Mira, sí, és que el que més em continua emocionant de tot plegat, o sigui, evidentment m'encanten els premis, m'agrada rebre reconeixement, però quan se m'apropa un lector que ha llegit la meva novel·la, jo ho sé per la manera com em mira. Em mira diferent, sí, perquè els hi ha arribat. És que la literatura ens fa obrir els ulls, ens fa viure altres vides, ens connecta, ens arriba al cor. Llavors jo sé quan arribo al cor d'un lector, per com em miren, no? I això ho he vist a les trobades que fem en els clubs de lectura, a les presentacions, i veus a la gent que s'ha emocionat amb la teva història i és el regal més maco que qualsevol autor pot tenir. Mireia, amb quina mirada vas llegir la novel·la de la Sònia? Sí, doncs, com us ha explicat la Sònia, la vam rebre en una bústia on rebem tot tipus de propostes. Rebem llibres de cuina, de jardineria i tot tipus de novel·les. Com a equip editorial tenim el compromís d'estudiar-les i comentar-les entre tots, però realment és en el cas de Nascuda de Venus és com si la novel·la hagués entrat en aquella bústia amb tots els llums de neó encesos, perquè des de la primera persona que va obrir aquella proposta dins de la reunió i després en cada una de les mans en què ha caigut aquest llibre ha creat un impacte, un imant de no voler-la deixar. Llavors va ser realment com un amor a primera vista. Avui ho pensava venir cap aquí, la novel·la de Nascuda de Venus, crec que tot plegat ho confirma, és com una persona amb molt de carisma. Pots no conèixer-la de res, però a la que entra a una habitació o una sala ho veus perfectament i ho saps. Brilla, vols estar al seu costat, la vols escoltar i vols formar part d'aquesta conversa. Doncs amb Nascuda de Venus ha passat exactament això. Des del primer moment, amb una autora desconeguda que no portava padrins, no portava públic, no portava res, cap motxilla al darrere. Nosaltres ho vam tenir claríssim, però ja us dic, des de la primera persona ha passat per mans de correctors, de l'equip comercial, que són els que van a les llibreries, es van enamorar de la novel·la Nascuda de Venus, van agafar la Sònia i li van dir anirem a les llibreries una per una perquè et conegui, perquè s'han enamorat del llibre. Les llibreteres, quan l'han llegit, ens ho van dir, vam fer una ruta abans de Sant Jordi, i vam dir, no pateixis, ho sabem perfecte, que aquest és el llibre que podem recomanar perquè agradarà. I això és molt difícil d'aconseguir ja no en una primera novel·la, sinó en una novel·la i en un llibre. I això està en Nascuda de Venus. És una màgia, és un intangible, no respon a cap fórmula, perquè si no l'aplicaríem i replicaríem ad infinitum i no és el cas.
però Nascuda de Venus té aquest carisma que molts pocs llibres tenen. Crec que tots els que esteu aquí i coneixeu el llibre estareu d'acord amb mi. I aquesta fórmula ni la intel·ligència artificial encara ha trobat el mètode per aconseguir aquesta fórmula i per tant és la gràcia, no, de la literatura. La lectura d'un article sobre Botticelli i la seva musa, la Simonetta, va ser el desencadenant d'escriure aquesta història. A la novel·la es descriu el moment en què Botticelli veu per primera vegada la Simonetta i la defineix com una Venus. Després, evidentment, apareixerien els seus quadres i un cop llegida la novel·la, ara que parlem de mirades, mirareu els quadres de Botticelli d'una altra manera i recordareu la novel·la de Nascuda de Venus. A més de musa, també va ser, podem dir, l'amor platònic, no?, de Botticelli. Sí, sí. Simonetta jo crec que era un amor platònic total per Botticelli, perquè a part eren dues classes socials diferents, ell era un pintor, ella era noble, i ella estava a l'entorn dels Medici, molt protegida, llavors no la podia veure com un amor real. Però sí que va ser com l'ideal de bellesa per ell, l'ideal d'una dona, de comportament, de saber estar. També era una dona molt culta perquè havia sigut molt educada. Per mi va ser la dona que el va portar a la genialitat. I jo el que volia explicar a la novel·la era la importància, qui hi havia darrere d'ella, no? De la seva bellesa, qui hi havia darrere del seu magnetisme, de tot això. Una persona, no?, amb unes emocions que també es va enamorar, que es va desenamorar, que va patir. Volia donar-li importància a la musa, no?, en lloc tan sols de l'artista. O sigui, gràcies a ella, Botticelli va ser l'artista que va ser. I és el que volia explicar a la novel·la. De fet, abans definir una miqueta la novel·la, de fet, l'art, l'amor són els motors d'aquesta història, però té aquests moments, aquests ingredients també de misteri, de thriller, no?, amb un quadre desaparegut. Llegiu la novel·la per saber si el troben o no, o si no, en una segona part. Una novel·la que té moltes coses, que té aquests tres temps temporals, el segle XV, els anys 70 del segle XX i en el segle XXI. I un dels professors que va tenir la Sònia a l'Ateneu barcelonès, crec que va ser l'Eduard Márquez, que per cert, guanyador de la primera edició del Premi L'Illa dels Llibres, per tant, aquesta nova unió, doncs, del Premi. Ens hem trobat jo crec que li va comentar, vols dir que no és massa ambiciós amb una primera novel·la, tres temps temporals, una novel·la que no és històrica, però també té aquesta part de novel·la romàntica, de thriller, no? Que ja et van avisar d'això i tu vas dir, no, jo tiro endavant. Estava molt preocupat l'Eduard. Deia, a veure, Sònia, una primera novel·la, 60 capítols, que vagi fluint, tranquil·la, una història, jo n'hi portava 3, em va dir 60 i n'hi vaig portar 120. Ell em deia que era una novel·la intimista, jo li deia que era una novel·la d'acció, de thriller, i ens vam passar discutint com 3 mesos. No t'ho imagines, o sigui, va ser molt intens. I al final, un dia, vam arribar a un acord, ell i jo, i d'aquest acord va sortir una abraçada i Nascuda de Venus. No? Jo diria, Jordi, que l'ambició literària de la novel·la és un dels grans mèrits. Crec que si féssim una lectura a cegues, com fem cates de vins a cegues i llegíssiu el llibre sense saber com es diu la seva autora, molts pensaríeu que és una traducció i que és un autor o una autora americana, perquè té aquesta ambició no només de trames, de temps històrics, geogràficament, en el món de l'art, i és una cosa que en la literatura catalana produïda des d'aquí no estem gaire basats, no? Els nostres autors fan molt bona literatura d'aquí i des d'aquí, però per què la Sònia no ens podia plantejar el Renaixement a Florència? I és aquesta ambició literària, jo crec que també que la fa molt única i especial perquè no en trobem gaires en el nostre mercat. No? De fet, aquesta setmana ha sortit la traducció en castellà per Grijalbo. Aviat tindrem la Fira de Frankfurt. Crec que allà també pot ser un gran moment per Nascuda de Venus. Suposo que l'expectativa, no?, de cara a l'editorial, amb aquesta Fira de Frankfurt, que hi ha possibilitats de que es puguin tenir més traduccions, no? Tots els ingredients, per nosaltres és una novel·la que de per si ja és internacional, pensem que als editors de la resta del món els pot agradar tant com a nosaltres. I deixa'm reconèixer també aquesta portada meravellosa que fa que del primer cop d'ull sàpigues de què estem parlant, sàpigues el tipus de llibre i sàpigues el que hi trobaràs i et roba el cor de la primera. I això és una gran feina de l'equip de disseny de Penguin. Una portada amb una mirada també,
mirada al lector, dic, m'has de llegir, no? Hi ha una frase que va dir la Sònia, que ha comentat a més d'una ocasió, que ha descobert que escriure és una teràpia deliciosa. Ara que ho has descobert, no pararàs, no? Això esperem. La veritat és que sí que és una mica terapèutic, Jo em llevava a les 5 del matí, 5:45, i m'asseia a escriure perquè era el moment com de calma a casa, tothom dormia, ningú em destorbava, i abans d'anar a treballar al despatx. I era una teràpia, jo estava allà amb els meus personatges, amb la meva història, em deixava portar i pensava, no puc ser més feliç a la vida, Déu meu. O sigui, sí, continuaré escrivint i farem molta teràpia. A més, és una novel·la que també està molt bé, que un cop llegida podeu fer, jo crec que una ruta literària estupenda, Barcelona, Florència, no? I n'hem parlat d'una altra protagonista, que és la Carla Bas, la protagonista, diguéssim, del segle XXI. És una restauradora que aconsegueix una feina, jo crec que qualsevol restaurador de l'art, que és treballar al Museu del Uffizi, no? Sí, ella havia anat allà... Lluitadora, també, És molt lluitadora. De fet, ella fa el pas de marxar a Florència, perquè ella està treballant al MNAC a Barcelona, perquè té un desengany amorós, i aquest desengany amorós és el que li dona la força per marxar a Florència, no? Llavors, ella se'n va fer de subcomissària allà als Uffizi i comença una nova vida allà, no? I allà descobreix la terra dels seus orígens, la terra de la seva àvia materna, i coneix el Conte Verini i comencen junts la cerca d'aquest quadre perdut, no? Segurament que molts de vosaltres que esteu avui aquí heu llegit la novel·la, d'altres no, però ja sabeu, recte cap avall, o si no, aquí hi haurà la signatura dels llibres de la Sònia, per tant, ho teniu fàcil. I aprofitant que tenim l'editora, primer preguntaré com va la segona novel·la? Com ho tenim? Segona part, Mireia, qui respon primer? Jo l'havia començat com bastant ràpid, però des de la publicació del llibre que no he parat que estic molt feliç de fer entrevistes, de presentacions, de clubs de lectura, un munt de coses que requereixen molt de temps. Llavors he hagut de fer una pausa, també he tingut les vacances a l'estiu per respirar, però ara tinc moltíssimes ganes de continuar, moltíssimes ganes. De fet, hi ha una continuació d'aquesta història. Sí, crec que és un ànim que tots els lectors, quan acaben el llibre, se'ls dirigeixen a la Sònia, es dirigeixen a nosaltres, hi haurà una part. Des de l'editorial l'animem, la recolzarem i sens dubte serem els primers promotors de que la Sònia segueixi escrivint. Amb això sí que et volia donar les gràcies, Jordi, per la gran tasca que feu. Em sembla que és un dels encerts d'aquest premi, donar la veu als lectors i que al final els lectors són els grans soberans i que decideixen que una primera novel·la sigui la guanyadora d'un premi. Això em sembla absolutament meritori i és un dels pocs premis de la literatura catalana que atorgui als lectors aquesta última paraula. Així que gràcies per aquesta gran tasca que feu de prescriptors de lectura. Gràcies. De fet, dels 14 premis, només 2 han estat a una primera hora publicada, per tant, i a més les dues del vostre grup, que és de Penguin, l'hem passat amb Regina Rodríguez Sirvent amb Les calces al sol, i que per fet l'hem vist abans, contenta, i recordàvem l'any passat el lliurament del premi, i aquest any a la Sònia Lleonart Dormois. Falta alguna cosa, no? Falta el premi, no? Sí? Ens aixequem? Jo no marxo sense el premi. No marxo sense el premi? No marxo. Doncs, Ona, quan vulguis. Fort aplaudiment. Gràcies. Uau, quina impressió. És una escultura de la ceramista Roser Oter, es diu Ànima Lectora. I des de l'any 2014, com dèiem, aquí a la Setmana del Llibre en Català, lliurem el guanyador o guanyadora del premi, ara te'l dono, el Premi L'Illa dels Llibres, que en aquesta ocasió és, cap aquí endavant, Sònia Lleonart Dormois, per Nascuda de Venus. Aquesta ànima lectora ja és teva. Ens acompanyi també l'editora, Mireia, també responsable de que finalment avui estiguem donant aquest premi.
I gràcies a tots per la vostra assistència. I l'any vinent tornem amb el 15è Premi de l'Illa dels Llibres, que estem intentant de fer alguna cosa especial, que això ho hem de parlar amb la Setmana del Llibre en Català, però l'any vinent no ho sé, que us veiem aquí perquè ens veurem segurament al Moll de la Fusta. Gràcies. I una cosa, abans d'acabar. Haig de dir, la Roser, que és l'autora d'aquesta escultura... S'ha llegit la novel·la? Li ha encantat. Ho va dir el Jordi l'altre dia, sí, casualitats de la vida. Una altra casualitat més. Una altra casualitat més. Felicitats. A part més casualitats. I tant. Gràcies.